Carabassó, que facin jocs de play de pedra, paper i tisores i pinten el Sant Boi en lloc del pas de peatons. Hola, em diuen Tòfol. Jo em vaig vindre a Barcelona l'any 2000. Em vaig vindre a estudiar, després em vaig quedar a treballar i bueno, jo crec que l'experiència ha sigut bona. Molt important, així de poble o on has viscut sempre per veure altres maneres de fer, d'entendre el món i jo crec que bé. Ara, tot i això, ja estic pensant a tornar-me perquè 30 anyets, deu ser la crisi està dels 30, però la terreta et dirà així que quedas hipòcret cap avall. Vinga. Eres tan gran que les muntanyes s'agenollen allà on vas. Gran, eres tan gran, dius a la cara sense botigues les veritats. Bé, el FEJOC és el festival de cloenda de la gira de música d'Escola Valenciana, que és un festival que es va crear l'any 2006 que pretenia donar promoció i difusió als grups valencians. L'evolució ha sigut molt positiva. Des del primer any, que va ser només que un dia de festival, hem passat ja als últims anys de 3 dies amb una afluència de públic molt interessant, molt important, d'entre 6.000 i 8.000 persones. A banda del permetre que la gent que ve a visitar ens conegui, doncs evidentment és un revulsiu econòmic. També és veritat que el poble ha acceptat molt bé el festival, que encara que tripliquem o quadripliquem la població durant aquests 3 dies, que els assistents que venen són gent molt educada, molt respectuosa, que sincronitza molt bé la gent del poble. Nosaltres tenim un propòsit molt modest, però alhora molt ambiciós, que és no tindre pèrdues, perquè és un festival que no té cap ajuda de cap administració. Aleshores, si això ho teníem aconseguit, estem ja feliços. Naturalment, el que també ens agrada és que la valoració que fa la gent és que enguany el cartell és un cartell molt divers, de grups capdavanters, de grups que comencen, de música folk, de música pop, de tot una mica. I avui, per exemple, comptarem amb l'actuació de Xavi Castillo, que ja serà l'apoteosi, i a la nit votarem així fins a les 7 o les 8 del matí, fins que el cos aguante. Sí, perquè el bolso de Rita té complementos. On estan? Mira, mira. Welcome in the house of fun. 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 Oh, welcome in the house of fun. Welcome in the house. Lo que jo volia era germanor, perquè sóc fallero. Perquè sóc fallero. Perquè sóc fallero. Perquè sóc fallero.
anys malgastant. I ho dic en sèrio, jo no ric. Jo sempre he defès l'Ajuntament i la meua terra. Pa que mos voten, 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 pa que mos voten. I que feren més, d'això, hospitals, de la pancarta. Gastar, 8 anys malgastant. Gastar, 8 anys malgastant. Pa que mos voten, pa que mos voten, pa que mos voten, pa que mos voten. 8 anys malgastant. Gastar. Pa que mos voten. Amunt, València. Vicent. Vallès de Sant Jordi des de sempre. Vicent, està pagat el puro, que és que... Què passa? Està tot molt mal. Està tot molt mal. Molt mal està tot. La Ruta del Despilfarro és una iniciativa ciutadana en la que volem donar a conèixer tots els forats negres de la nostra comunitat, on s'han gastat els nostres diners, perquè estem hipotecats fins a veure quant de temps i per quants diners, perquè ningú diu una xifra exacta, i volem que la ciutadania conega realment el que és la Ruta del Despilfarro i tots els llocs i tots els àmbits en els que han desperdiciat els diners, com en sanitat, en educació, en la televisió i en tot el que han trobat els nostres polítics per furtar-nos. Així és que vos convidem tots a la Ruta del Barafiament o la Ruta del Despilfarro, que hi serem a partir de setembre cada 15 dies, tots els dissabtes, i bé, esperem que vos agrade la nuestra iniciativa. Muchas gracias. Ante la catástrofe acaecida por el incendio forestal que ha asolado la mayor parte de nuestras comarcas, la plataforma de afectados por los incendios manifestamos que nos indigna que se haya producido una catástrofe de tal magnitud. Sabemos que ha habido muchas irregularidades durante estos desastrosos días y que se han hecho muchas cosas mal a lo largo de estos años, que los vecinos y vecinas nos hemos sentido abandonadas y abandonados y que en general no nos parece que se haya valorado adecuadamente la importancia de los montes de nuestro término. Són les 7:30, són el despertador, tinc que anar a l'horta a treballar. Agarre l'aixada, agarre el cabàs, agarre l'esmorzar i a caminar. Me cago en Déu, me cago en Déu, me cago en Déu, me cago en Déu. Vinga, vaig a l'horta a treballar. Me cago en Déu, me cago en Déu, me cago en Déu, me cago en Déu. Me'n vaig a l'horta a treballar. I quan alce el cap, me cago en Déu. En el que hemos perdido miles de decenas de hectáreas de bosques valencianos, casualmente el gobierno valenciano ha vuelto a utilizar las palabras inevitable e imprevisible. Inevitable e imprevisible para ocultar la falta de inversión y la ausencia de medidas de prevención. Hoy se vuelve a hacer necesario que nuestra sociedad despierte, que asumamos cada uno nuestra responsabilidad en cambiar las cosas. La Asociación Víctimas del Metro 3 de Julio viene intentándolo durante los últimos 6 años. Y queremos aprovechar un día como hoy para animaros a intentarlo cada uno desde su ámbito. Periodistas, profesores, enfermeras, bomberos, guardias forestales, trabajadores públicos y privados, sindicalistas, trabajadores de FGV,
jueces, fiscales, abogados. Denunciad todo aquello que sirva para ocultar la verdad, que propicie que las cosas sigan funcionando mal. Hacedlas vosotros que funcionen bien. Por nuestra parte, prometemos seguir aquí hasta que consigamos respuestas. Nos vemos el 3 de agosto. Pedra, papel y tesoros, poco a poco en estos hoyos ya se pasa.